Per tal de mantenir una vida saludable hauries de treballar diferents dimensions. La primera dimensió a treballar podria ser l'exercici físic. Mantenir un bon to muscular, realitzar exercici físic aeròbic regularment ens ajudarà a tenir un bon estat muscular i prevenir patologies i protegir les articulacions. Un altre dels aspectes que has de treballar és el tema del descans. Serà molt important perquè és aquell temps que té el cos per reparar el dany que li fem durant el dia. Aquí serà important tant treballar les hores de descans com preparem el cos per a aquest descans, tal com no mirar pantalles, fer exercicis fins i tot de relaxació, deixar temps suficient entre el sopar i l'anar a dormir. Un factor molt important per la nostra salut seran les emocions. Aprendre a identificar aquestes emocions i els propis sentiments, si no hi ha un bon estat emocional, la nostra salut se'n ressentirà. La vida social també és molt important, ja que poder compartir experiències tan bones com dolentes ens ajudarà a disminuir els nivells d'estrès. I per últim, un aspecte molt important serà la nutrició. Allò que mengem, com ho mengem, si és més de temporada o no, si és cuinat o si és natural, sempre farà que el nostre organisme reaccioni millor davant del que mengem.